El mur de tancament del recinte imperial d'època romana ha de ser l'eix principal sobre el qual pivoti la primera planta del futur Museu Diocesà de Tarragona. És aquí on aquestes setmanes un equip d'especialistes de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica treballa per a comprendre millor tant aquest element excepcional com l'evolució d'aquest espai al llarg dels segles. Unes tasques que donen continuïtat als fets durant els anys 2013 i 2014 i que van permetre treure a la llum la sala de l'exedra contigua. Això ens ha de donar informació de l'evolució històrica d'aquest espai entre el segle XI i el segle XVI i al mateix temps ens permet descobrir la gran paret, aquest perívolos, aquest marc arquitectònic de la plaça sacra de 2 hectàrees de superfície, que és el que està marcant l'acròpolis a la part alta, és el que dona sentit a la disposició urbanística del complex de la catedral i és i serà un dels grans atractius museogràfics, no?, del futur Museu Diocesà. Uns treballs que han de permetre avançar en la configuració del projecte museogràfic del futur museu, que vol esdevenir, gràcies a la combinació dels seus fons amb l'estructura que l'acollirà, un dels millors espais museístics de la península ibèrica. Un projecte museogràfic que s'espera tenir enllestit a finals d'aquest any, moment en què s'explorarà el nou finançament amb les diferents administracions. Fer una taula de treball amb les diferents administracions i que ajudin a veure quina fórmula econòmica podem tenir perquè aquest projecte, que ha de ser integral, perquè a la vegada aquest edifici ha de quedar connectat amb l'edifici del Museu Bíblic, amb els jardins de Santa Tecla, amb la connexió de la sala axial. Aquí estem parlant d'un projecte molt ambiciós que posarà no només el Museu Diocesà en valor, sinó és la pròpia catedral, el Museu Diocesà i tot el que és aquest barri eclesiàstic. A manca que el projecte definitiu marqui el pressupost final, les primeres estimacions indiquen que la despesa necessària es trobarà entre els 4 i els 5 milions d'euros.